Fixeu-vos quin racó tan especial que he trobat en aquest vèrtex, aquesta barana que em protegeix d'un precipici, un cingle impressionant, aquí al cor de Collsacabra, la zona de Rupit, la Riera de Rupit. Mireu, quin tall de roca, quina combinació perfecta per fer aquest gran programa que combina elements de la natura. Impressionant. I avui ens acompanya en Dani Ramírez, que sempre ens descobreix llocs fantàstics de Catalunya. Ell és una enciclopèdia, li passes una fotografia i et sap ubicar el paisatge, però avui, curiosament, ens parlarà d'uns llocs que ell no coneixia. Dani, bon dia. Bon dia, bon dia. Quins són aquests llocs? No hi havia estat i mira que són coneguts i que rebem moltes fotografies del temps quan es glacen aquests salts d'aigua, aquestes cascades. Ja sabeu que estem fent una mica de rutes buscant rocs significatius, racons preciosos, cingleres, ermites, però aquesta vegada deixem davant dels rocs i les ermites, anem a salts d'aigua, on també s'hi combinen les roques amb unes cingleres impressionants. Aquí tenim el mapa més o menys d'ubicació de on ens vols portar, no? Sí, bé, parlem de la part oriental, est, nord-est de la comarca d'Osona, per tant està ja al límit pràcticament amb la zona del Far, a la zona de la Selva i de la Garrotxa, cap a la part de Puigdecalm. I ens portes a dos llocs en el reportatge d'avui. Per tant, sí, la primera ruta la farem, la primera aturada a Can Toni Gros, que res, caminant 20 minutets ja baixes cap a la Roca Foradada, i el segon salt d'aigua, que serà d'aquests dels més grossos de Catalunya, és el salt de Sallent, evidentment, doncs en un lloc també on els acantilats, aquests penya-segats, fan molta por, i després donem també alguna recomanació de precaució. I quin ha estat l'impacte, tu que ho has vist per primer cop? Home, jo et diré una cosa, jo penso que la foradada és art de natura, és com una peça de museu. Dius, però com pot ser aquesta catarata, aquesta cascadeta aquí, aquest salt d'aigua i aquest forat format per Després veurem que és una obra d'art perquè vostès l'han fotografiada pel dret i pel revés, de nit, a l'estiu i a l'hivern. Després veurem fotografies que ens han posat en el Facebook del programa. Exacte, i si et sembla, doncs fem aquesta primera aturada aquí al Collsacabra, amb aquestes muntanyes que van de 1.000 a 1.500 metres, per sota el Santuari de Cabrera, Coll de Bac, un lloc preciós, amb una vegetació que no sembla pas mediterrània, i tenim aquests llocs i racons amagadets. Mireu. Els cingles d'Aiats, Pla d'Aiats, Cabrera, Mare de Déu de Cabrera. Ens trobem aquí al Cabrerès, a la part nord-est d'Osona, al límit pràcticament ja amb la Garrotxa, muntanyes de 1.000, 1.100, 1.200 metres, al darrere Puigdecalm, encara més elevat, 1.500, i aquí a Can Toni Gros, pràcticament la cota 900 metres. És una zona de baixada cap a la plana de Vic, on els rius han anat escarbant i erosionant aquest material tabular que en diem, com els cingles d'Aiats, i formen rieres, gorges, d'aquelles molt boniques de veure, juntament amb Rupit, Pruit, Tavertet. Tot això és una joia que avui intentarem mostrar. La ruta d'avui té un inici molt evident. Anem fins a Can Toni Gros, ja a la zona esportiva. Allà hi ha un aparcament molt ben condicionat, deixem el cotxe i agafem just el corriol que baixa per aquest empedrat i que en un quart d'hora, 20 minuts, ens porta a aquest lloc tan bonic de veure i tan concorregut, la Foradada. Doncs ja hi som. Impressionant, mireu. Quin salt d'aigua. Aquí ben tallat, en aquest penya-segat, amb la Foradada, que des d'aquesta perspectiva està amagada. Queda allà a l'esquerra, però seguiu-me, val la pena. T'estaries temps i estona mirant com baixa l'aigua, escoltant, realment reconforta molt. I tot això, resultat que aquí dalt d'aquest pla s'hi ajunten dos rius, la riera que baixa de la zona del Bac de Cabrera, la zona de Montcau, que arriba a més de 1.100 metres, i de la banda esquerra, la banda oest, on s'ajunta la riera de Sant Julià de Cabrera. I això forma la riera de les Gorgues, o les Gorges, que realment és el que dona consistència, dona vida a aquest salt d'aigua tan espectacular. Els més coneguts d'aquí a Osona, i no ens en podem perdre. Aquest és un lloc fantàstic per fer fotografia. I hem trobat una persona molt aficionada, l'Enric, veig, eh? Com és que has vingut aquí? Doncs vaig veure per la tele que estava glaçada la cascada i he vingut a veure si la podia enganxar. És a dir, que a vegades tenim aquest efecte crida, de que ho veieu per la tele i dius, hi hem d'anar. La veritat que sí. I havia estat aquí, estava sec, no queia una gota d'aigua, l'aigua era bruta, avui és com molt més maca.
Ara veia aquest senyor que ens deia, l'Enric, ens deia el vaig veure per la tele, he anat a veure'l, nosaltres fem un efecte crida que... Sí, és important remarcar que això també presenta els seus perills, o hi ha gent que s'enfada, per què aneu a aquests llocs, que després tothom hi va i ho rebenta? A veure, si la gent és educada, si la gent... Som, hem de dir tots nosaltres som, Tots som educats i no tirem cap resta inorgànica de plàstic, res. Si som respectuosos amb el medi ambient, allà sembla que no hi passem, però clar, en aquest dia jo vaig veure restes. La gent allà a vegades sembla que hi facin bacanals, sembla que hi facin allà un berenar, un esmorzar i ho llencen tot per terra. Nosaltres mirem de mostrar aquests llocs paradisíacs perquè ho són i en tenim molts en el nostre país, però tots plegats hem d'allò respectar-los al màxim. És un d'aquests llocs que també t'hi pots banyar a l'estiu, no, aquest gorg? Si va plovent i aquestes rieres no s'assequen, doncs normalment a l'estiu aquí plou bastant, és dels llocs plujosos de Catalunya i va hi ha aigua i la gent s'hi pot banyar, però sempre amb aquest respecte que diem a la natura i d'intentar també distribuir-nos. Aquí ensenyem moltes idees d'anar a llocs. Si la gent es reparteix, doncs millor que no tothom vagi al torrent de la Cabana. Jo al capdavant ja no s'hi cap. La caminada era fàcil per això, des de Cantoni Gros aquí, és un nivell assequible. La part final ara a l'hivern està molt obaga, una mica glaçada, a vegades pots patinar, però aquí no hi ha el perill que hi haurà en el segon reportatge, que ara us explicaré que hi ha una mica de perill. De tota manera, hem de veure les fotografies, perquè vostès, dèiem, ens han enviat fotos per parar un tren en el Facebook del programa, mira. La de la Montse Triola. Aquí està gelat, també. Està més gelat que quina composició. Diu que era l'inici de l'hivern. Exacte, cascada, gel i el forat il·luminat. Està fet a la tarda, això. Molta aigua. Hi ha vegades que baixa un patac d'aigua. Després d'un aiguat, si nosaltres diem han caigut 50 litres, o 30, o 60, val la pena anar-hi l'endemà mateix i veus aquesta preciositat de cascades. Aquí hi ha poca aigua. Més o menys com la vam trobar nosaltres. Sí, és així. Sí, aigua moderada, ni molta ni poca. Hi ha vegades que està completament sec, això també passa, eh? A vegades ha arribat a estar gairebé sec, o que hi ha aquest regalim, aquest filet d'aigua, però vaja, té el seu encant també, mentre les aigües no quedin allò verdoses i plenes d'alga. I fins i tot de nit, veus? Home, fer-ho amb exposició, això ja és més bucòlic, I tant. I ara ens portes fins al següent, que aquest cas és una miqueta més difícil de fer l'excursió. No apte per a gent que pateixi vertigen, no? A veure, aquest lloc és fàcil d'arribar, perquè pràcticament pots arribar fins a una ermita que se'n diu Sant Joan de Fàbregues, que està als afores de Rupit, uns 2,5 quilòmetres cap al sud de Rupit, però també s'hi pot anar des del mateix poble, des de la vila, ja hi ha els indicadors i pots anar caminant en mitja horeta. Ara bé, el camí passa a prop d'unes cingleres. Si tu vas pel camí, no passa res, però pel lateral hi ha uns senders, hi ha com uns corriols que estan a tocar d'aquestes caigudes verticals de roca. Són perilloses. Si aneu amb gent menuda, amb canalla o amb animals, amb gossos, compte. És a dir, que hi ha un precipici, allà la gent explica que mai hi ha hagut cap accident. Veus, home, això ja és... Però el que anem a veure és el salt d'aigua. Aquesta erosió del salt de Sallent, que després en parlarem, és un dels salts d'aigua més alts de Catalunya. Molt a prop de Rupit, podem agafar fins i tot el cotxe, carretera d'Olot, viatjant cap al sud, ja està indicat el salt de Sallent, hi ha un aparcament molt gros, molt extens, i caminant 1 quilòmetre, doncs arribarem en aquest tall de roca com aquests que tenim aquí al nostre darrere, amb uns precipicis impressionants, i realment fa goig de veure quan baixa molta aigua. Ens han dit que potser no és el cas del dia d'avui. Bon dia! Hola, bon dia! Què tal, excursionistes? D'on veniu? Excursionistes, diu. D'on veniu? Doncs mira, venim de veure el salt aquest, que hi ha aquí l'aigua tan maco. Hem estat a Rupit, han fet una volta per allà i ens han explicat que hi havia aquest salt. Molt bé. Llavors, bueno, ens hem arribat fins aquí. Però d'on sou? L'accent us el veig com tarragoní, no? Sí, de per allà, de Calafell. No feu pinta del Cabrerès, eh? No. El paisatge parla per si sol, ho esteu veient. Aquí el tall de muntanya és impressionant, fa una mica de por, una mica de basarda, i el camí principal queda una mica més amunt. I aquí hi ha un camí com lateral que pots anar traient el nas per mirar el riu com baixa per la cascada, però la veritat, molta precaució, si anem un cap de setmana amb gent, amb canalla, amb gossos, hi ha perill. Hem de tenir aquesta màxima precaució, que la caiguda és molt forta. Uau! És entre meravellós i perillós. No apte per a la gent que tingui vertigen.
això sempre amb molt de compte, I aquest gran salt de Sallent arrenca aquí, en aquests gorgs colpits a la pedra, i ara em trobo a la zona límit. Més ja no puc passar perquè desapareixeria del plànol. Però millor sempre passar per damunt del camí, per les zones senyalitzades, o podeu anar fins al mirador, que té una tanca, una barrera molt delimitada per evitar aquests riscos. Té uns 80 metres de caiguda, de desnivell, és molt, pràcticament 100, i està considerat dels més bonics. És el nostre petit Salto del Ángel d'allà a Venezuela. Jo ara no sé si felicitava amb un estant en Dani, que diu no feu això, i ell allà gravat en el vídeo... Vol sortir en un vídeo d'aquells virals que ensenyem a l'inici, no? Jo he fet molta escalada i sóc una persona que em considera una mica amb experiència. Això no vol dir que a vegades te'n refies massa i pots patinar també, no? Vull dir que això no et treu d'aquesta mala experiència. Però normalment, si no tens por, doncs et pots posar bastant a prop. Però no ho recomanem, nosaltres no ho recomanem. L'altra cosa és que ho fem quan no ens veu ningú. Ara ens heu vist. Jo crec que t'ha vist en Catalunya, però bé, tot molt. Bueno, era per ensenyar bé el paisatge a tothom. Portem unes cordes per si de cas, no es veuen perquè estan camuflades, Ben equipats, sempre. I És el salt aquest més alt de Catalunya? A veure, hi ha una mica de rivalitat. Per exemple, quan nosaltres diem salt de Sallent, molta gent també es pensa el que hi ha a Sant Privat d'en Bas, que ara ho veurem. Però justament aquest, el salt de Sallent de Rupit, de Collsacabra, i Sant Miquel del Fai es consideren les cascades més grans de Catalunya. Què passa? Que aquí veieu la de Sant Miquel del Fai. És com una triple cascada. Són 3 salts d'aigua. Llavors, clar, tots plegats sumen també més de 100 metres. Quina és la cascada? Home, com a formació líquida continuada seria el salt de Sallent, de Rupit. Però com a cascada total seria la de... I aquesta quina és? La de Sant Miquel del Fai. Aquesta del salt del Pix, que l'hem vist fa un moment, de la Vall d'Aran, el salt més alt de la Vall d'Aran, amb 25 metres, que no és gaire. I aquest és el salt de Sallent de Sant Privat d'en Bas, que fa 80 metres d'alçada. Són de les més altes, però fixa't que les cascades més altes de Catalunya no les tenim al Pirineu, És curiós, Sí. Perquè moltes vegades dius la cola de caballo d'allà, d'Ordesa, de Torla, no? O, no sé, hi ha altres salts, els de Carals. Ens portaràs a veure algunes d'aquestes altres salts? Ens portaràs o no? Ho intentarem, queda una mica lluny. A vegades costa arribar-hi amb cotxe i després no tens temps de fer el rodatge, no? Però nosaltres ho intentarem. El que passa és que és curiós que Sant Miquel del Fai, comarques de Barcelona, Vallès Oriental i Osona, és on tenim les cascades més altes de Catalunya, i això molta gent no ho sap. Les més altes del Pirineu són a Gavarní, que està a la part francesa, són 400 metres. 400 metres, són 4 cops més que aquestes, i són les més altes d'Europa. Tenim la pregunta que els pot portar a passar un cap de setmana a Rupit. Irma, quina, si han estat al cas, els portarà la pregunta a fer aquest viatge? Doncs, atenció, la pregunta és... el nom de la riera que va originar la roca foradada que hem vist. En Dani ho explicava en el vídeo, si heu estat atents, segur que ho sabeu. I el premi d'aquesta setmana, a tots vostès que sàpiguen com es diu aquesta riera que va originar la roca foradada, és passar un cap de setmana amb 2 nits de cap de setmana al Mas La Serra de Rupit. En allà, a més, amb esmorzar inclòs, a qui vagi a la web del programa o en el Facebook del programa, cliqui la pestanya de concursos, respongui la pregunta i anirem, doncs, a aquest Mas La Serra a passar-hi 2 nits a Rupit. Gràcies. Que és un poble preciós. 2 nits. Jo ja he explicat que s'ajunten 2 rieres. No volem el nom de les 2 rieres, volem dir la que es forma just a la foradada, que ho he dit claríssim. Ho has dit molt claríssim. Gràcies, Molt Dani. bé.